Mireu, soc en Martí. Sé bé el que faig. I quina és la millor parròquia d'Andorra? Està clar que estic parlant d'Escaldes-Engordany. Un moment, que començo i no penso pas parar. Yeah! Escaldes-Engordany, amics, només n'hi ha una, us asseguro. I la part alta està millorant i jo t'ho juro que ben aviat acabarem les obres i Escaldes-Engordany estarà ple de gent tot l'any. Però no us preocupeu, no fardaré perquè tinc molta classe. Soc un crac, un catacrac i centrista em defineixo. És per això que per Escaldes-Engordany jo baixo. Tinc molts seguidors i tots pensen com jo i tots em donen la raó. Yeah! Perquè sóc en Martí i ja m'he definit, ja m'he decidit. Sóc Martí en petit. Guanyar les eleccions no va ser cosa complicada perquè jo m'he esforçat i tinc la Carlemany molt animada. Això és el començament, Caldea renovarem i tot Escaldes estarà content. M'han escrit per ser guanyallista amb la coalició centrista i és per això que... Yeah! El consumartista fent història Escaldes-Engordany i això és evident. Ningú sap si algun dia seré cap de govern, de moment queda pendent. La qualitat de vida dels escaldencs puja més ràpid que el vent. El Consu Martí ha rapejat per vosaltres. Escaldes-Engordany està molt content. Consu Martí, Consu Martí, Consu Martí, Consu Martí, Martí, Titi